estem molt malament. Comunicativament aquí a Catalunya, no... Fins que no t'agafin a tu, tio. Fins que no m'agafin a mi, això és una puta merda. O en Jaume jo crec que és la persona indicada. Aquí esteu un dia més, tornem a estar aquí a Contrapicats. Hola, Pol, què tal? Què passa? Com va això? Com anem? Suats com en Víctor, que en Víctor sua per dos motius, per la calor i pels problemes mentals que està acumulant. Sí, totalment, o sigui, cada dia amb més ansietat, amb més calor i més ansietat, o sigui... Hashtag no feu obres a casa. Sí, exacte, sí, hashtag odio les reformes. Sí, la meva vida, no sé què em depararà a la tarda, ni demà ni el dia següent, o sigui, veurem. Et buiden la cartera i l'ànima, les reformes. Més l'ànima que la cartera, creu-me. Imagina't, sí. imagina't. Clar, és que el problema és que si ets multimilionari, aquests problemes no els tens. Mai. El problema, jo us diré quin és. Són els programes de Kiss de reformes. Això és la xacra d'aquesta societat. O sigui, veiem els bessons, aquells guapots, que arreglen coses i ho fan, sembla tot molt fàcil. Hombre! Per què? Ho fan tot molt fàcil i sembla tot molt xulo i arribes i et posen el got amb l'aigua posada, el suc i la fruita i és mentida. I un plano xulíssim. És totalment mentida perquè allò tot és de cartró. A més fa gràcia perquè és com solo tenemos de presupuesto 300 millones. Hòstia, pavo, tio, pues, saps? O sigui, no, això a Espanya no passa i no sé per què crec que a Canadà, on es fan aquests programes, tampoc. Així que... no feu obres. Va, però sabeu qui té una casa feta a una ruïna? El puto Indiana Jones. Uf, hòstia. Parlem-ne, sí. Perquè... Primer de tot, què us ha semblat la pel·li? Primer. Qui? En Pol? Ai, en Víctor o jo? Jacint. A mi m'ha semblat una pel·lícula molt correcta, una mala pel·lícula d'Indiana Jones i que... és que no pot faltar Steven Spielberg. Ja està. Steven Spielberg va dirigir La calavera de cristal, Sí. No ho oblidem, Sí. Ni oblit ni perdó, I a mi, jo t'he de dir que a mi m'ha agradat molt. M'ho vaig passar molt bé. Crec que guanyarà quan la torni a veure. És una pel·li que tenia moltes ganes i no la vaig gaudir lo suficient per ser el primer visionat. Quan la torni a veure crec que ho disfrutaré més. I sí que entenc que li falta el toc Spielberg, perquè Spielberg és Spielberg i és irreemplaçable, però com a substitut James Mangold està a l'alçada. O sigui, crec que... No. A l'alçada no. Si no es fica les mans al cap. A l'alçada no. Bueno, a l'alçada de Spielberg, però... no volia dir a l'alçada. Que s'ha defensat. Sí, exacte, surt bé de... O sigui, se'n surt. Cosa que el propi Spielberg amb ell mateix no ho va fer amb la quarta, És mentida, és mentida. Ell mateix diu que no està orgullós, de la quarta pel·li. No està orgullós del conjunt de la pel·lícula, però... Perquè George Lucas va fer molta pressió, És més de Lucas que de Spielberg, la quarta. A mi la quarta no m'agrada perquè hi ha un punt que es perd, però la direcció a la quarta és magnífica. És que no l'he tornat a veure. Em va fer tanta ràbia que no l'he tornat a veure. Jo la quarta no l'he arribat a veure, però tothom és en plan, vull dir, això fora, no forma part d'Indiana Jones, és com un parèntesis xungo i allà s'ha quedat. Clar, si aquella no és Indiana Jones, aquesta encara ho és menys. A mi em sembla molt Indiana Jones aquesta. Però potser és també més Indiana Jones perquè està molt feta pel fan. És que tampoc la veig feta pel fan, o sigui, la veig feta per gent nostàlgica. Sí, però és com es fan les coses ara, no? És aquesta reinterpretació nostàlgica que es fa de pel·lis dels 80 i els 90, no? Llavors, sent un producte com és, crec que està guai. Crec que és una bona pel·li, és un bon entreteniment. Els actors i les actrius estan de puta mare. I com se li diu, el MacGuffin o el salt de fe que fa, hòstia, és bastant impactant, sense fer spoilers. I, hòstia, a mi em va agradar. No vaig acabar plorant, com acaba plorant molta gent, però està guai. I el que sí que hem de parlar, no sé què us va semblar, és tot el tema del deepfake i tot el rejuveniment de Harrison Ford, sobretot el pròleg,
que a mi em va costar molt, Em va costar molt perquè aquells ulls morts jo encara els veig, Però sí, però sort també que és només al principi i es queda una miqueta en allà, al principi que et donen tot aquest deepfake i tal, dius, hòstia, a veure què tal, i després, d'alguna manera, et ve la peli, que per almenys per mi va ser com, doncs me'n vaig amb un bon gust de boca. No, perquè segurament, si tot aquest tema del deepfake i tal hagués estat cap al final, t'haguessis quedat amb un regust bastant xungo. En canvi, t'ho foten al principi, també perquè la història ho demana, i et quedes amb més bon gust de boca, la veritat. Però bueno, és que el tema dels deepfakes i tal, encara no estem en el punt de que realment pugui quedar... D'aquí 5 anys, d'aquí 10 anys, ja en tornarem a parlar. Però ara mateix pues, passarà que això, d'aquí 15 anys ho veurem i direm, hola, tio, com ens tragàvem això, saps? Jacint? A mi és que em suava bastant la polla, aquestes coses. Com que ja sé que és mentida, doncs ja accepto que és mentida. És que no hi ha més. Però bueno, posats així, el cine sempre és mentida, llavors és com, bueno, saps? O sigui... Bueno, però és una cosa que s'ha comentat molt, no? Perquè és veritat que és un alarde d'efectes especials, no? És algú molt vistós i que s'ha comentat molt, no? Hi ha molta gent en contra, hi ha molta gent que li sembla pràcticament perfecta. Si és veritat que els de ILM han fet un software específic per Harrison Ford i que estan a prop de que sigui perfecte, però bueno, per exemple, s'ha comentat molt, no?, de que Harrison Ford ho notem molt, però Mads Mikkelsen no, i també està rejuvenit. Yeah. Però clar, hi ha molta gent que se'n va de la boca només per fer el comentari a Twitter i tenir 4 likes, perquè és com una mica com el que va passar amb Last of Us, que sortia la girafa i penya, uah, es nota molt que és CGI, i era real, i era una girafa real, i és en plan, bueno, ja igual és queixar-se per queixar-se. A mi no em va semblar un desastre, però sí que encara crec que ho mires i hi ha aquella cosa de, bueno, ho estic notant, però cada cop està millorant més, evidentment. Mira, jo et dic una cosa, prefereixo tota la pel·lícula amb deepfake abans que veure aquell senyor vell arrossegant-se. No, tio, però sí, és molt guai. A mi em va impressionar, tio, que encara segueixi omplint la pantalla amb la seva cara, tio. Sí, però és això. No t'ho fa qualsevol amb 80, que té del meu avi, quasi. No li facis fer coses que saps que no pot fer. Saps què vull dir? Però si no les fa ell, les fan dobles. Per això... Que anaven en caretes. Que faci el paper de l'edat que té, però és que sembla que no vulgui assumir ni ell l'edat que té. O sigui, la pel·lícula va de fer-se gran, però alhora no. Soc un aventurer que te caga. No, tio. Bueno, Jacint, és l'última aventura. No, l'última és la tercera. És el que ha de ser. És el que ha de ser i ja està. A mi em sembla guai, de fer Harrison Ford em va agradar molt, en aquesta pel·li. I a més, inclús aquest Indiana Jones crepuscular que odia els hippies i fent acudits de nazis tota l'estona, a mi em va agradar molt. De fet, vaig riure molt, amb totes aquestes escenes. Vas riure? Hòstia, per què? Hòstia, és la pel·lícula amb menys humor de tota la puta saga. Hòstia, però jo vaig riure, Jo vaig riure bastant, O sigui, jo el running gag dels nazis em va fer molta gràcia, Bueno. I una cosa que hem de parlar també és que s'ha fotut una bona patacada a les taquilles. Bueno, o sigui, sembla ser que com a no pel·lícula està... o com a pel·lícula que s'hi ha invertit molts calés? Exacte. No, clar, com a qualsevol pel·lícula que no s'ha arribat a com es diu, a amortitzar tot el que ha costat, que és bàsicament el que busques com a mínim en el moment en què fas una pel·lícula. Et costi 5 milions o te'n costi 200. Però August pensava que això arribaria als 1.000 milions. No, els 1.000 milions no, però sembla ser que no a les xifres que ha arribat, saps? No, si no arribes als 1.000 milions, aquesta pel·lícula no l'amortitzes. És impossible. A més, això era molt... Jo crec que ara ja no passa tant, no? Sí que és veritat que no ha sigut... jo què sé, no ha fet els rècords històrics que pot fer un Avengers o que pot fer un Avatar, però bueno, jo crec que no està mal, No està mal la xifra que ha recaudat. Sí que ara l'ha desbancat... Quina pel·li l'ha desbancat aquest cap de setmana? Ara no me'n recordo. Aquella d'en Casabel. Sí, potser sí. No, però, a veure, això també... Amb sí, calma. Expliqueu-m'ho bé, això. O sigui, aquella pel·lícula és una pel·lícula finançada per al moviment cristià més ortodox que hi ha als Estats Units.
tracta sobre el segrest i tracta de menors. Aquesta pel·lícula, que es va estrenar amb una quantitat moderada de sales, va tenir molt d'èxit el primer dia que es va estrenar. Només aquell dia ha superat a Indiana Jones, que ja és molt, no ho dubtem. Sí. Però clar, el dia 4 de juliol va passar això. Què passa? Que el 4 de juliol la gent no va al cinema. La gent està fent barbacoes amb la seva família. Per això aquesta pel·lícula, que és ultraortodoxa i els moviments cristians hi han anat expressament el primer dia per petar les sales, doncs per això ha funcionat més. Clar. El millor problema de la pel·lícula és que el pressupost és exageradament alt i ha sigut anar a tirar calés. Res I més. jo crec que també, a banda d'això, segurament si estigués en un entorn en què no s'està estrenant un o dos blockbusters cada setmana, Clar. perquè últimament, tio, cada setmana hi ha un blockbuster i és en plan, Bueno, és la estiu. penya no va cada setmana al cine, saps? I menys ara, que costa el que costa. O sigui, si tens la setmana anterior de Flash, l'anterior Fastix, l'anterior no sé què... The Flash va cada petar, setmana, Fastix la no ha setmana- arribat a lo que volien. No, Elemental va punxar també. La que et deia Jacint no era aquesta ortodoxa, és Insidious. La nova d'Insidious, aquest cap de setmana ha fet més calés que Indiana Jones. però em sembla que la diferència era mínima. Bueno, clar, òbviament. Però jo crec que també hi ha molt d'això. O sigui, jo crec que sumes que costen una borrada de calés i que després que t'estan estrenant un blockbuster cada setmana i la penya no va al cine cada setmana. No. Vull dir, és que nosaltres anem al cine cada setmana, saps? No, però aquesta pel·lícula, o sigui, està maleïda. Spielberg n'ha renegat d'ella. No la vau voler dirigir. Això és un capritxo del senyor Harrison Ford i de Disney que volien mirar a veure com funcionava. S'hi han invertit masses milions. I és una pel·lícula que ja d'entrada ningú volia veure, només un públic molt adult. I a aquest públic adult li van arribar les primeres crítiques que eren molt negatives, que es va tenir que rodar, certes coses diuen, perquè no funcionava com a pel·lícula, l'han estrenat amb una campanya matxacona que a mi m'ha fet enrere. O sigui, el problema és, com pot ser que Tom Cruise faci la nova de Maverick que va destinar al mateix públic i arribi als 1.000 milions, i aquesta no arriba ni als 500. També les circumstàncies són diferents. Exacte. És un altre moment, vull dir, és que al ho final a tenia més vegades va complicat Top de Gun. comes, saps? O sigui, Acabàvem de sortir de la pandèmia. però és que si Diferents, Top Gun s'hagués estrenat aquest cap de setmana, no hagués fet els mateixos I tant, números. i No, més. ni de broma. Jo crec que no, Jacint. No que hagués arribat a fer aquests a números. més, Tom Cruise mou més gent que Harrison Ford, un Harrison Ford de 80 anys, és que no pots comparar. Però I Top l'altre Gun és una L'altre és pel·li que una a mi nissaga. no... Ja. Exacte, és una pel·li que jo no li tinc especial apreci, Top Gun, i vaig voler-hi anar perquè estava molt ben feta i molt ben pensada, les crítiques eren bones, tot afavoria a que tornés al cinema. Aquesta Harrison Ford és que no té res de bo. Bueno, però sí que té, de bo. És un bon entreteniment, és una bona Però pel·li. no com a estic Indiana amb el Víctor. Jones. Això s'arriba a dir a Hòstia, Julieta a mi sí que m'ho Venegas sembla. i hagués tingut molt més èxit que siguent Harrison Ford. Julieta Venegas. Sí, A mi Perquè sí que m'ho sembla, Jacint, em sembla un Indiana Jones, sí, em sembla una bona seqüela d'Indiana Jones. O sigui, ja et dic, millor que la quarta, O sigui, a mi m'agrada més que la quarta. La quarta, hòstia, aquella jo vaig sortir indignat, no sé, Bueno. ja només que comenci la pel·lícula i no facin l'entradeta a Indiana Jones, a mi ja em va dir, bueno, no és Indiana Jones. Però si tens un pròleg que és pur Indiana Jones... Un pròleg que és pur Indiana... Que ja ho he dit, jo vull la pel·lícula que sigui això, no un senyor vell que... hijos de puta, un Leonardo DiCaprio o Once Upon a Time fent... No, maldito hippie. Està guapíssim. O sigui, tota aquella escena d'acció en el tren i tal, a banda del CGI, hòstia, allò és molt Indiana Sí. Jones, tio, allà damunt del tren, no sé què. Està molt bé, però és que la resta és el que falla. La resta de història, el MacGuffin no és potent. No és Hòstia, potent perquè és un sí que m'ho salt de sembla. fer massa potent de bon principi i ja saps com acabarà tot. És que ja ho saps. Hòstia, i el de la calavera? Ja El sí, de la sisplau. el de la Que la calavera- calavera, el que passa que a ti t'agraden molt els somnis,
Però Però- fotre a l'àrea 51 a Indiana Jones Clar, és el que tocava per és època. el més rocambolesc. No, per època és el que Hòstia tocava. puta, tio, Ciència però que ficció de la Guerra Freda. Quin era el tema? Els aliens. I jo no m'esperava que apareixessin aliens al final de la pel·lícula. No, en teoria, segons Lucas, no són aliens, però bueno, Éssers són éssers. interdimensionals. Allò és, t'ho juro, t'ho juro. Entre jo i els micos, és que jo tinc És malsons, aquí on te falla. El CGI, jo sempre ho he dit, Indiana Jones no té que haver-hi CGI. Punt. No té que haver-hi. Ja, però en aquests temps Es és pot més fer, barat. cony, si abans és es més- feia, ara es pot però fer és més igual. No, perquè és més barat el CGI que contratar a Phil Tippett que et Sí, faci... 250 nivos. milions, m'estàs dient que és més car que 250 milions? No, cardem, va. No ho sé, no ho sé, no ho sé. Va, en definitiva, Jacint, suspens o Sufi? No, està molt bé. Com a Sufi. pel·lícula està molt bé. Com a pel·lícula d'Indiana Jones, molt dolenta. Pol? I Víctor, l'aprovem amb Jo què? sí, jo l'aprovo. A mi m'ha agradat força. Crec que, ja et dic, guanyarà un segon visionat i, de fet, tinc ganes de tornar-la a Jo això veure, també ho així que jo per mi molt guai, molt guai. Em va agradar molt, m'ho vaig passar molt bé. Jo l'aprovo també, jo és això. Vull dir, tampoc era el gran fan d'Indiana Jones. El parell de dies abans vaig mirar la primera i segona, em va donar temps a veure-les per ficar-me també una miqueta en el mood i m'ho vaig passar superbé veient-la, o sigui que aprovadíssima, aprovadíssima. Però més enllà d'anar a les sales de cinema i regalar els calés de manera innecessària a les macrocorporacions que s'aprofiten de nosaltres perquè vivim en un món consumista i capitalista, Víctor, tu has utilitzat Netflix, que també seria una plataforma capitalista, per mirar una sèrie d'animació. Sí. Bueno, he utilitzat Netflix, no el meu Netflix, perquè, com ja sabeu, em vaig donar de baixa fa un temps, però hi ha moltes maneres de veure Netflix avui en dia. Ets un pirata. I un dels motius per als que volia veure-ho era per veure la nova sèrie de Zero Calcare, que per qui no ho sàpiga, Zero Calcare és aquest autor de còmics italià dels suburbis de Roma, que va vindre a aquest últim saló del còmic. De fet, jo vaig aconseguir la seva firma, molt content, i que té aquest estil de parlar molt generacional, parlar de política, parlar de la societat, dels problemes mentals. És una barreja de temes molt ben, amb diàlegs molt bons, amb moltes referències a la cultura popular i tot fet o explicat en primera persona, perquè ell sempre és el protagonista de les seves històries. Llavors, la primera sèrie que van fer de Zero Calcare, que es deia Cortar por la línea de puntos, va ser un èxit. Va ser un èxit. De fet, ell m'ho va dir quan va vindre al saló, anava preguntant, perquè hi havia una cua de l'hòstia, que jo vaig Ell m'ho flipar va dir, el meu col·lega. No. Dic Zero. No, Calcare, no? Com li diuen. Però sí que és veritat que anava preguntant a tothom si el coneixien per la sèrie de Netflix o per als còmics, no? Perquè hi havia molta cua, que a mi em va sorprendre, perquè els còmics van trigar molt en treure'ls a Espanya i els treuen molt escalonats, o sigui, deixen passar molt de temps per editar tot el que hi ha molt material, no? I jo li vaig dir, a mi em va recomanar un amic italià que tinc i em va dir, hòstia, tens que llegir aquests còmics, i quan van sortir me'ls vaig llegir, no? Va dir, és que molta gent em coneix per la sèrie de Netflix. I és això, la primera sèrie va ser un èxit. Sí que era una adaptació del seu primer còmic, que és La profecia del armadillo, i era bàsicament el còmic bastant lineal. Però ara, ojo, ha fet una nova sèrie que es diu Este mundo no me hará mala persona, que no adapta cap còmic i el que fa és explicar una història superactual, que a més està molt bé, que parla sobre com l'extrema dreta té tant poder a Itàlia i com agafen els suburbis de grans ciutats per imposar la seva ràbia, per fer rabiar la gent. I en aquest context, la història tracta de que Zero Calcare, que ell és d'esquerres, molt d'esquerres, a més activista, comença a estar fart de veure tot aquest moviment social i veu com de cop un amic del passat torna i està molt lligat a aquesta extrema dreta.
Llavors, el que està molt guai és que no t'explica si aquests són els bons, aquests són els dolents, res així, sinó com algú d'un barri pobre, com algú que pot estar fotut, pot arribar a canviar d'opinió i es pot deixar portar per tota aquesta corrent fins a ser d'extrema dreta. Però no ho jutja en cap moment. T'ho deixa allà, T'ho planteja i et diu, mira, tu, això és el que hi ha i tu ja veuràs a veure què exacte, i et diu les coses no són ni blancs ni negres, hi ha grisos i hi ha molta merda pel mig. Té molt a veure les teles, els medis, la comunicació, té molt a veure el mass media, té tot molt a veure, no? Llavors, planteja això una història molt real, una història que sempre ell basa les seves històries en fets reals. A l'igual ho exagera una mica, però és algú que està d'actualitat, que està ara ho veurem a les properes eleccions. Què passarà amb això? I que a Itàlia està passant. I, hòstia, és una història super ben parida, són 8 capítols, molt ben explicada, altre cop, amb referències a la cultura popular, amb drames personals, amb diàlegs molt ben fets i molt ben escrits i, hòstia, em sembla molt millor que la primera. La primera sèrie que va fer, ja et dic, adaptava un còmic i, hòstia, era molt forta si no sabies res. Era un tema personal bastant heavy. Però aquesta t'explica alguna cosa molt complicat d'explicar i crec que t'ho explica a puta mare. Així que jo us la recomano, però ja... I l'animació està a puta mare. L'animació és molt xula, tio. L'animació que fan a Roma... Em crida molt l'atenció. Sí, està a puta mare. Hi ha una cosa que s'ha criticat molt, que vull deixar clar, i és que en aquesta segona sèrie, l'Armadillo, que és la consciència de Calcare, la dobla Dani Rovira. I, en canvi, a la primera sèrie no. La gràcia és que quan ell explica la història, tots els personatges tenen la seva veu canviada, doncs fa veus, no? Si és sa mare, posa veu de mare, però sempre és el mateix doblador. Menys en aquesta temporada a l'Armadillo. I això ha passat, bàsicament, perquè Zero Calcare ho va voler, expressament, perquè a la versió original italiana a l'Armadillo el dobla un famós, un còmic famós italià, i va dir, per Espanya vull que el dobli un còmic espanyol famós. Leo Harlem. I van escollir Dani Rovira, que jo he de dir que no ho fa pas malament. Jo he de dir que no ho fa, i que no et treu de la sèrie. I aquesta sí que l'he de veure doblada perquè en italià és dir, a mi em costa seguir-la perquè parla molt ràpid. Segurament deuen parlar molt ràpid i paraules molt també de barri, no? Si dius que és un tio molt del seu barri i tal, i no sé què. Sí, és molt d'extraradi. Hòstia, però això del doblatge és com que normalment és el contrari, no? O sigui, no solen tenir veus sobre això els creadors quan, per exemple, la sèrie arriba a Espanya o acaben fent només per un tema de màrqueting. En canvi, veig que no, que a ell li mola, a més que sembla que li ha quedat prou bé en el Rovira, o sigui que, mira, l'excepció que confirma la norma. Tinc la pregunta, si aquesta sèrie es dobla al català, qui tindria que fer la veu de l'Armadillo? Hòstia, un còmic català amb veu que pugui fer dibuixos. Hòstia, no ho sé, Alguns d'aquests de la nova fornada. Joel Díaz, no? Hòstia, no. Si sapigués realment fer una mica l'acting i tal, a mi, en Joel Díaz és un tio que em fa molta gràcia i la seva veu és graciosa. El que faltaria a la part de l'acting. Però no ho sé, mira, no sé. Si no, també un Marc Serrats, amb aquesta potència que té ell, no sé ben bé tampoc com és el personatge de l'Armadillo. Ben vist, sí. Parla molt ràpid l'Armadillo. O sigui, Marc Serrats... Marc Serrats també quedaria bastant bé. Sí. Bueno, doncs això ha sigut la sèrie que he vist jo, perquè de les poques coses que he pogut veure aquests dies, però jo suposo que, Pol, tu, que tens temps i tens ganes, has pogut veure moltes coses. Com què? Què has vist? He vist bastantes cosetes. Jo us faré una mica de pupurri, perquè van estrenar una sèrie super rara a Amazon Prime Video, es diu Any Virgo. No sé si n'heu sentit a parlar vosaltres, si heu vist alguna cosa. No. És de... Mira, Amazon està estrenant moltes sèries d'aquestes
afroamericà, és a dir, director afroamericà, actors afroamericans, quotidianitat afroamericana, etc, però també amb aquest punt surrealista que tenen a vegades, el surrealisme aquest afroamericà. I és una sèrie sobre un adolescent que medeix com 4 o 5 metres i que el cuiden els seus tiets. I des que és petit el tenen tancat a casa com bombolla perquè la societat no el matxaqui. I, evidentment, doncs, quan ja és adolescent i això, doncs, l'impuls de voler sortir, etc. Llavors, la sèrie té aquesta part de parlar de l'adolescència, dels canvis, de com d'alguna manera anem fent la nostra personalitat, però a més, tot s'emmarca amb aquesta cosa rara de que el pavo medeix com 4 o 5 metres. Una cosa superimportant, si mireu la sèrie, és que no s'ha fet servir CGI, és a dir, tot el tema de l'alçada del protagonista està fet amb punts de vista. Llavors aquí és una cosa... Exacte. Llavors és una cosa com a tenir en compte quan la veus, perquè crec que és interessant, perquè està molt ben lograt. Després, a més, també té un punt de ciència-ficció perquè viuen com en una ciutat que hi ha com un justicier que és com una mena de superheroi a lo The Boys, que podria ser un Homelander. I a més, i no vull fer spoilers, no entraré molt més en detall, els tiets d'aquest nano amaguen com un secret de que d'alguna manera ell és com una mena d'escollit que de tant en tant en la història de la humanitat al llarg dels segles surt una persona amb aquestes mesures del nano aquest. La pel·li és com fumar-se 13 porros. La sèrie és com fumar-se 13 porros, ja us ho dic ara. No aneu a entendre de tot, aneu a això. Hòstia, que ben fet, guai que parla de la joventut i del destapar-se i de l'aprendre com és el món en realitat i de veure que el món en veritat és una puta merda i que no tothom és bona persona, bla, bla, bla. Allà la teniu i jo us la recomano ni que sigui perquè li feu una ullada perquè em sembla alguna com diferent i interessant. Jo no l'he acabat encara. Crec que he vist 4 o 5 capítols i me'n deuen quedar un parell que ja l'acabaré. I si us sona l'actor que fa de gegant, és perquè segurament també haureu vist When They See Us, una minissèrie superxula de Netflix sobre un cas real d'uns nanos també afroamericans als Estats Units que van acusar d'un assassinat que no havien comès. També ho deixo aquí, una minissèrie superxula de Netflix. Després també, parlant de Netflix, vaig veure l'última incorporació amb doblatge en català de Netflix, que és la pel·lícula Nimona. No sé si també n'heu sentit a parlar i tal. Sí, la tinc pendent per veure. M'encanta. Hòstia, t'agradarà molt, Víctor? També pel tema de l'animació i tal. Està molt xula. No diré que s'acosta a aquesta animació que està proposant ara Spider-Man o que sembla que vindrà amb les Tortugues Ninja, que si vols després també en parlem, Víctor. Però sí que és una animació que ja escapa una mica més del que estem acostumats de Pixar i la hiperrealitat aquesta que ha intentat durant molts anys Pixar. Una passada de pel·li, Nimona. Si veieu els típics comentaris per Twitter de inclusió forçada, woke, no sé què, aneu a cagar. La pel·li està superxula, la Nimona és un personatge guapíssim, li vaig posar a la meva neboda i l'ha vist 40 vegades ja, perquè li ha flipat. Això vull saber-ho. Per quina edat està pensada o no té edat? Mira, la meva neboda té 6 i mig. Jo vaig veure que l'edat era una mica més grans, però ja et dic jo que no hi ha cap tipus de problema, no hi ha sang, les temàtiques que es parlen es poden entendre perfectament. Evidentment, si teniu criatures una mica més grans que la meva neboda, que en té 6 i mig, entendran més coses, però ja et dic, per exemple, ella, la Jana, la meva neboda, li ha molat molt el personatge de la Nimona, que és una tia supercanyera, superguai, que no té normes, que tampoc et diu per què és així, per què ho deixa de ser, simplement ho és, i d'alguna manera et mostra que no cal ser acceptat per tothom perquè no has de deixar de ser com ets i punt. I a qui li agradi bé i a qui no també. També hi ha aquesta part de que amb una normalitat brutal, a l'altre, diguem-ne, personatge principal té una relació homosexual i és, vull dir, no és que creen el moment perquè t'estem ensenyant que hem volgut fer que aquest personatge... No, ho és i punt, i ja està. O sigui, i a mi això em va agradar moltíssim i a més la història és molt divertida i al final de tot jo crec que dona pas a que pugui haver-hi una segona part que a mi
em faria molta il·lusió. Jo la vaig disfrutar molt i ja us dic, lo important és si als petits i les petites els agrada, i a casa la meva germana i el meu cunyat estan ja fins als nassos de la Nimona perquè l'han vist 40 vegades. O sigui que us la recomanem moltíssim des de casa nostra. Bueno, és que és una adaptació d'un còmic que va guanyar un Eisner, no ho oblidem, Mira, això no ho sabia. És l'adaptació d'un còmic de Noel Stevenson, que és una autora gay, i que bastant activista, a més, i que és un còmic que va guanyar, té molt prestigi, i va guanyar un Eisner. Llavors, no sé si sabeu, o sigui, la història, la pel·li aquesta l'estava fent Disney. L'estava fent Disney i Blue Sky, però quan Disney va comprar Blue Sky, que era l'empresa que feia Ice Age, la va cancel·lar. Va cancel·lar la pel·li i llavors Netflix va anar al rescate. Una de les poques vegades que Netflix va anar al rescate. Doncs molt bona feina, jo estic molt content, i jo de fet, ja et dic, la vaig veure i no la vaig veure pas amb la meva neboda, la vaig veure sola aquí a casa perquè em venia de gust i la vaig disfrutar molt. Us la recomano moltíssim i l'animació és molt xula i molt divertida també. I el personatge de la Nimona és icònic. Per mi és icònic. I així, per últim, el popurrí de cosetes que he estat veient últimament, aquí hi ha la cosa més de puto flipat cinèfil. A Filmin es va estrenar una sèrie que es diu La nit en què Logan va despertar. Una sèrie francesa, no sé si és francesa o és canadenca, que parla en francès. La sèrie és en francès. Entre cometes, típic thriller familiar de família una mica desestructurada, però no en el sentit de desestructurada de és que viuen a la mina i no. No, típica família desestructurada a nivell la mare pretenia ser l'alcaldessa del poble i no sé què. Intentaré no fer gaires spoilers. No és fàcil de seguir, has d'estar molt atent, sobretot als noms dels personatges, que a mi a vegades em costa, perquè són noms en francès i és com, hòstia, un moment, aquest qui era? Perquè també és lo típic de se'n van enrere en el temps quan els protagonistes eren petits i passaven certes coses amb la mare, el pare d'aquesta família i anem saltant des del passat fins al present, on ens van ensenyant i ens van, d'alguna manera, donant pistes perquè hi ha una... És que no vull fer spoilers, tio. Perquè hi ha com... És que això... Perquè hi ha, doncs, això, el que estem tot el rato intentant saber, que és què cony ha passat i per què aquesta família són així i... Això, típic, i dic típic entre cometes, thriller familiar de secrets de família estructurada i que van sortint cosetes del passat que llavors veiem quines conseqüències tenen en el futur. El director és el Xavi Dolan, que és aquest noi tan jove que ha guanyat tants premis i tal. Exacte. I música de Hans Zimmer. O sigui que doble xulissa. M'estàs dient Hans Zimmer s'ha ficat a treballar i no ha enviat un dels seus esclaus? Que també pot ser, vull dir, que també pot ser i després ha ficat Hans Zimmer. Com fa sempre. Saps? O sigui... Com porta anys fent. I això, la teniu a Filmin. A més, són capítols d'horeta, però crec que són 7 o 8 capítols, no més. I jo ara mateix em porto 4 o 5 i la veritat que l'estic disfrutant molt. Està rodada amb molt gust, narrativament és molt bona i us la recomano també. Aquí la recomanació més de cinèfil flipat. Sí, home, Xavier Dolan, autor d'aquests canadenc, és canadenc, i que ha dit fa poc que deixa de dirigir pel·lícules perquè està fins als collons d'intentar treure de lluitar tants anys per una pel·li i que no la vegi ningú. I que es vol centrar com a actor també, que també alguna vegada ha fet d'actor, si no m'equivoco, i que a partir d'ara prefereix fer d'actor i deixar-se d'històries que té ja a l'escrot ple. Exacte. Bueno, el Víctor i jo ja us hem posat al dia de tot el que hem estat veient aquestes últimes setmanes i ens falta en Jacint, que el tio no ens ha volgut dir de què parlarà, o sigui que estem tan expectants com vosaltres, gent de darrere les pantalles i els micròfons. Jacint, som tot teus. Bé, doncs el tema que jo us vull portar és una cosa que m'he donat fa poquíssim, que és que cada estiu estic acabant mirant una pel·lícula que és Vacation, que és un remake de la saga de pel·lícules de Las locas vacaciones de una família xiflada americana, i quan acabo la pel·lícula, com que m'agrada tant, acabo mirant totes les pel·lícules antigues d'aquesta saga,
perquè m'ho passo bé. I després també me n'he donat que cada estiu acabo mirant pel·lícules que acaben siguent això, pel·lícules que només miro a l'estiu. Sembla que tingui pel·lícules pensades per mirar a l'hivern, com per exemple les d'Agatha Christie, que és molt de mirar-les durant l'hivern. Després hi ha altres pel·lícules que són més potser de primavera, i a l'estiu em toquen això, les comèdies sobretot, i sobretot sagues, si poden ser. Que és el que us volia preguntar, si trobeu a faltar això, les comèdies aquestes esbojarrades que abans triomfaven tant i ara sembla que no n'hi hagi, i per altra banda si teniu unes pel·lícules fetitxe que acabeu mirant sempre cada estiu, cada estiu que passa dius, doncs les torno a mirar perquè m'agraden. No sé si a vosaltres també us passa. Sí, jo estic d'acord. El que em sembla una proesa és que et vegis totes les pel·lis de les vacaciones d'una xiflada família americana de seguida, perquè de bones n'hi ha dos. La primera i la segona. Jo la de Nadal no la suporto i la de Las Vegas tampoc. Clar, però ara a l'estiu també busques una miqueta sofà, ventilador, encefalograma plano i tiramilles, eh? Sí, però sí que jo tinc pel·lis d'estiu, que jo hi ha una que em veig cada estiu. Aquest any m'estic esperant a que vingui el meu nebot a passar uns dies aquí a casa i la veurem ell, que jo no sé si us agradarà, però a mi m'agrada molt, que és Primos. Jo em veig Primos cada any. És la meva pel·li espanyola preferida. Ja no còmica, sinó, vamos, o sigui... Una comèdia que parla d'una festa major a un poble a l'estiu. I estàs entre comilles. Exacte, és una pel·li que a mi a més acabo amb un somriure. És una pel·li que quan tinc un dia dolent sempre vaig a ella, i és una de les pel·lis que em poso a l'estiu, sí. I em poso, jo no em reviso aquestes que dius tu, Jacint, jo em reviso les de campaments, tipus Campamento Cucamonga, Los Albóndigas 2, n'hi ha tantes. Campamento Flippy... No, aquesta no. Campamento Flippy. Aquesta vaig tindre prou un cop que la vaig veure. Loco Campamento. Totes aquestes screwballs, que se li deien, que a més Víctor Olip va treure un llibre recopilant-les totes i està guai buscar-les i veure algunes. I jo m'agrada molt veure aquest tipus de pel·lícula a l'estiu, que són totes una autèntica merda, però són entretingudes, són per passar l'estona, és veure algú a l'estiu fent coses d'estiu. Digues. És que Loca Academia de Policia també són aquelles sagues que és per mi a l'estiu, que jo me l'he mirat no sé quantes vegades, la saga completa, i la relació amb l'estiu, perquè l'estiu és quan emitien la sèrie de dibuixos de Loca Academia. Ah, amigo. I la tinc relacionada amb l'estiu, i és això, me les foto una rere l'altra, i és la sort aquesta de no tenir que pensar què miro, perquè començo per la primera i acabo per l'última. És que jo crec que també té això d'una mica de nostàlgia, no? De recuperar coses, ostres, ara fa temps que no mirava aquesta pel·li, que era una xorrada. Per exemple, jo igual a l'estiu o èpoques així et fiques un Aligé tonto, així, per passar una estona. Però per què? Perquè em recorda quan era adolescent i era com jaja el puto Aligé, saps? O coses com, per exemple, Primos, que a mi no em sembla xorra, a mi em sembla molt bona. Hi ha gent que l'odia, eh? A mi em sembla molt bona, tio. El que passa és que és molt... A mi m'agrada molt. A mi em fa molta gràcia. Hi ha personatges molt bons i hi ha diàlegs molt bons, com per exemple el diàleg del tio aquest que és més aprensiu amb el nano, que li va dient, va, anem a jugar als símptomes. I li va llegint els símptomes d'una malaltia i l'altre ja diu, me cago en la puta que ho tinc, perquè és molt aprensiu, no sé què, i l'acaba dient, bueno, què tinc? I li diu, menopàusia. Bueno, per mi és un gag brutal. I haig de dir que em va fer molta il·lusió perquè fa un parell d'anys vaig estar pel nord d'Espanya i vaig passar per Comilles i va ser en plan, mira, aquí és el plano aquest on estan a no sé què. I és una pel·li que m'encanta, que em fa molta gràcia. I ja et dic, jo recupero xorrades tipus... si no tinc ganes de pensar, doncs Aligé, alguna pel·li d'American Pie o alguna merdota així, o alguna de dibuixos que mirava de petit, però jo què sé, la de Scooby-Doo, que fa anys que no la veig, doncs igual també me la poso el dia que no tinc ganes de pensar. Exacte, sí. La vaig mirar l'altre dia amb la meva filla. És que és molt bona, tio. A mi em recorda això, a tenir hores a l'estiu i mirar pel·lis i això. I me les poso quan ara no tinc ganes de pensar gaire. I ahir, per exemple, vaig veure una
que no és res de la Tramont, però també fa molta pel·li d'estiu, que és Palm Springs, no sé si l'heu vist, Sí. Ai, sí. que està filming, està doblada al català també, i la vaig veure ahir, bueno, això, pel·li d'hora i mitja, reglamentària, 90 minuts, i ja està. És història de bucles temporals, història d'amor i bàsquet estrelles. I ja està. I vaig passar l'estoneta mentre sopava, després de sopar, i ja està. O sigui que... Massa complicada per mi per l'estiu. Jo saps que vaig veure ahir? El príncipe de Zamunda vaig veure ahir. Tia. O sigui, imagina't, aquestes són les meves coses de veure a l'estiu. Però és que són que això... quasi tot comèdies, que ja les hagi vist, que les pugui recuperar i que sé que m'agraden i vaig a tiro fijo, saps? O sigui, res complicat, no vull veure res d'autor, no vull posar-me res. L'estiu és per això, no? Sí, jo ho l'estiu és per no faltar, pensar i per desconnectar. Això d'una pel·lícula copet i després facin moltes seqüeles, encara que siguin directes a plataforma, m'és igual. Però, hòstia, jo vull sagues de comèdia noves. És que la comèdia no funciona, Jacint. La comèdia no funciona ni als Estats Units i encara menys a Espanya. A Espanya ja no s'estrenen comèdies americanes. Però hòstia, fa uns anys hi havia molta més quantitat de producte en aquest sentit. Però es fotien la hòstia al cinema. De fet, quasi totes les pel·lis que esteu dient, no les dels 80, però la de Palm Springs o totes les pel·lis de les últimes de comèdia americana van anar a DVD directe. Aquí van arribar a DVD. No es van estrenar a cinemes perquè no funcionen. Jo vaig anar... Crec que l'última que es va estrenar així en gran va ser The Disaster Artist i jo la vaig anar a veure al cinema i no va anar ningú. Ningú. Es va fotre una santa hòstia que aquí ja no s'arrisquen. Aquí les distribuïdores diuen si això no funciona a vídeo o ni arriben, O sigui, que hagi arribat aquesta de la Jennifer Lawrence, que a més ella que és molt screwball, Sí. hòstia, és algú a destacar, Bueno, és que l'únic que es manté a flote, pues, a través de plataforma, és que és Adam Sandler. Sí. I funcionen com un tiro, perquè aquestes A pel·lis Espanya funcionen. no, A Espanya no funcionen, Jacint? No Bueno, però t'enganyis, als Estats En Units Jacint viu a funciona. la seva bombolla No, de fan Estats d'Adam Units, Sandler. Clar, és l'actor més ben pagat actualment que hi ha, Adam Sandler. I a Per Estats Netflix. Units funciona. No era en Sempre plan funciona. The Rock i penya d'aquesta. Què? The Rock. No, més ben pagat? No era el The Rock o penya d'aquesta? Més ben millor pagat. contracte el té el senyor Dwayne Sí. Johnson. De tot Hollywood. Això. Ai, Dwayne Johnson. Adam Sandler. Adam Sandler. Ah, cony. Sí, perquè el contracte que va fer en Netflix, sí. El millor pagat era The Rock, però ja no, Ja no, O sigui, sí, s'ha fotut unes gardeles, també. És que està complicat, està complicat. Però per què? Fixa't, Jacint, Adam Sandler on funciona? A plataformes, Sí. no a cinema. No. No a cinema. Bueno, perquè És també que- s'ha sabut adaptar i sap quines són les seves limitacions. I, bueno, jo si poso la pel·li a la plataforma, la penya... Mira aquestes pel·lis que treu Netflix, com a xurros, que també costen pasta i tal, però és que al cine no l'aniries a veure ni de conya. Red Notice no la vas a veure al cine ni borratxo. Escolta, Ara, te la posen a Netflix jo i te i la el meu poses. veí a Red Notice i haguéssim anat el primer dia, Perquè tu ets tu, Jacint. No Però sé què pel·li és aquesta. es fotria una hòstia Dwayne al·lucinant, Johnson Red amb en Notice. Ryan i la... Però per què no la dieu Gal, el títol en castellà? Com es Alerta diu? És que roja, no ho sé, vale, vale. Alerta roja, vale. No ho sé. I abans de tancar, no em volia deixar que parlant de comèdies i de recuperar pel·lis i tal, segurament la meva comèdia preferida de quan era xavalín, que és Como Dios, el meu actor de comèdia preferit, que és Jim Carrey. O sigui que aquí us la deixo. Per mi és una de les pel·lis que més vegades he vist de Jim Carrey perquè em flipa. Jo soc més de Perquè em Ace recorda Ventura. molt a la meva infància. Jo també Ace soc d'Ace Ventura, Ventura. Més de Ace Ventura. Bueno, és clar, el- coi, és que... és el... O sigui, pensa que soc Ace Ventura soc 2. fan d'ell, les he vist totes, però Como Dios, tio, em va marcar molt, perquè a més recordo que va ser el primer DVD que vaig comprar. Quan van passar ja a comercialitzar-se DVDs i tal, va ser el primer DVD que va arribar a casa i per això també com li tinc molt de carinyo. I allà vaig començar a veure que, hòstia, compro un DVD i hi ha extras i escenes eliminades i no sé què. I allà jo ja començava a dir, hòstia, com mola això, saps? M'acabes de Li fer tinc- vell de cop, O Li sigui, tinc un carinyo especial. Ja, és que quin any la van estrenar? A veure, el meu primer DVD va ser Sleepy Hollow. Sleepy Imagina't. Hollow. El meu primer DVD va ser Hannibal. Hòstia. Però, de Ridley DVD Scott. i VHS, jo també tenia VHS, tios. Sí. Vull dir que jo ja estic dient DVD, Mira, 2003. O sigui,
Jo tenia ja, el 11 anys, 2003 tio. ja tenia bigoti. Jo tenia 11 anys, tio. El primer DVD que jo vaig veure va ser, que crec que va ser el primer que es va comercialitzar bé aquí a Espanya, va ser el de Matrix. Matrix va ser un dels primers i un altre va ser el Mariachi i Desperado, amb una caixa, una Jewel Box, que encara la tinc jo, que venia per les dues cares, a una cara el Mariachi i a l'altra Desperado. Com si ocupessin tant, em sembla que hi cabien les dues perfectament. I no sé si n'hi ha per llepar-se els dits, Víctor, amb el que ens portes ara. Hòstia, mira que he vist poques coses i una de les coses que he tingut que veure va ser la pel·li dels Cheetos, que és aquesta Què ha pel·li hagut que de es veure? diu... Tampoc ningú t'ha ficat una pistola. Ja, però amb el que estàvem dient de que l'estiu, de que vols veure algú lleuger i tal, doncs un dia tonto, una nit tonta, vaig dir, hòstia, què em poso? Vaig posar Disney Plus i vaig veure la pel·li aquesta de Flaming Hot, que és la pel·li que en teoria inventa uns Cheetos que aquí no ens han arribat mai, que són els Cheetos Flaming Hots, aquests que són molt famosos, però no t'ho perdis perquè em veig la pel·li, que està dirigida per Eva Longoria, no és gran cosa, és un telefilm, normalet, té certa gràcia, és molt de mexicans, de poder chicano, que també està guai, i dona gana. Però el curiós és que quan acaba la pel·li entro a veure crítiques i veig que tot el que explica és fals. És una història totalment inventada. Què dius? Totalment inventada. Llavors, ara s'ha posat de moda tot aquest rotllo d'explicar com el màrqueting de les coses, no? Pel·lis de màrqueting, perquè aquesta de Gran Turismo que ve, això sembla un anunci en tota regla, no? Però s'ha estrenat la d'Air, que és com es van fer les Air Jordan, no? La de Tetris, que com algú va inventar Tetris. La del pinball. Xulíssima, haig de dir, Molt xula la de Tetris, No les he vistes encara. Air no l'he vist. Però la de pinball. la de Tetris... La de pinball, de com també es va inventar el pinball. I ara la dels Cheetos. Hi ha la sèrie aquesta també a Netflix de com s'ha fet Spotify. O sigui, aquesta la vaig és una minissèrie. La vaig deixar a mitges, Em va ni l'he semblar... començat, tio. Era molt... Crec que era alemana i era molt alemana. Era massa... massa. I diuen que és molt bona. Hòstia, jo crec que l'interès, jo crec que entenc que aquí no interessi tant, primer perquè aquestes patates han arribat, o sigui, si es digués com es van fer els pelotazos, hòstia, llavors igual ja mola més, no? Però aquestes no han arribat aquí directament, però entenc que és una història molt de nicho, també, molt de mexicà-americà, que reivindica la seva cultura als Estats Units, amb un plat de cuina que és algo també molt cultural, és com si hi hagués, jo què sé, com si hi hagués hagut molta immigració catalana als Estats Units i fem una pel·li de com vam implementar unes patates de pa amb tomàquet, saps? Jo què sé, entenc que allà... És algú, és el de la pel·li... El Ron Pujol. Aquí ja fan programes a TV3 amb el de les americanes per fer aquestes coses. Exacte, fan aquest product placement, o sigui, però te'l tiren a la cara directament, ja ni tan sols si deixen calés en filmar-lo bé. O sigui, és un anunci com els d'abans, d'aquells de... Vamos a ver una empresa por dentro. ¿Cómo se hace? Exacte, sí. Però ja et dic, és curiós aquesta dinàmica de pel·lis. A mi també m'agrada perquè al final totes són cultura popular i a mi m'agrada molt la cultura popular i saber com es van inventar les coses. Però, bueno, clar, això de Gran Turismo, l'altre dia em van posar el tràiler al cine i vaig dir, què collons és això? Sembla un anunci de PlayStation, totalment. Clar, és això, és una flipada màxima. Clar, perquè la cosa representa que el protagonista és molt bo jugant als videojocs i l'agafen per córrer a Fórmula 1 real, no? O alguna cosa així. Inspirada en una història real, també diuen. Inspirada com la dels Cheetos. Com les Cheetos. I després t'enteres que és tot mentida. O sigui... Bueno, però a veure, com la majoria. Exacte. Sí, em fa molta gràcia com la Fanta, no? Que fica 8% de taronja. I dius, hòstia puta, tio. I encara gràcies. Curiós, no sé. Ja veurem. Jo crec que aquí també es podria fer a Catalunya alguna cosa així, no? Com es va inventar la salsa espinaler, per exemple, no? Ei, això és molt d'aquí a casa meva, de molt del Maresme, això. Sí. A veure, o jo què sé, què se us acut més de que es podria fer una pel·li de... Hòstia,
Però és que al final, moltes d'aquestes històries és màrqueting i ja està. Jo sempre ho dic, quan ho explico al programa, molta gent està flipada amb la història de darrere dels Masters de l'Universo. Els Masters de l'Universo només va ser gent asseguda a una taula dient pues si Conan ho peta, anem a fer unes joguines així. Fin de la història, s'ha acabat, no hi ha més. Hi ha coses més divertides com el que hi ha darrere de Barbie o el que hi ha darrere d'altres joguines. Però Masters de l'Universo, precisament, no tenen res. Mira, saps quina xurríssima funcionaria a nivell de Catalunya? El logo de Chupa Chups. Com es va crear el logo de Chupa Chups per Dalí? Ja, doncs vinga, crea una història al voltant, et fots allà una història, el dibuix, a prendre pel sac, i se'n va i es fot 4 ratlles. Vinga, adéu. Va, Joel Joan, ja t'hem donat una idea per fer una nova pel·li. Joel Joan, ja pots protagonitzar-la. Joel Joan, volem que facis això. Volem que facis una pel·li de com es va inventar el que sigui català. El logo de Chupa Chups. El logo de Chupa Chups. Doncs res, hem arribat al final, hem parlat de bastantes cosetes, hem jugat una mica també, pel·lícules que ens molen a l'estiu, quina pel·lícula voldríem veure explicant la seva història. No sé si us heu deixat alguna cosa al tinter. No, jo personalment no. Bueno, dir a la gent que ens escolta que deixin també a comentaris les seves pel·lis preferides d'estiu, les pel·lis i sèries que hagin vist últimament, que nosaltres us ho diem de debò, estem atents als comentaris i si ens deixeu cosetes, sigui aquí al vídeo de YouTube, sigui als comentaris d'iVoox, sigui a Twitter, el que sigui, nosaltres estem atents i el que ens mola és xerrar d'aquestes coses, ja ho sabeu, i amb vosaltres encara més. Així que deixeu-nos això, les vostres pel·lícules d'estiu preferides, què heu vist últimament, i el que us doni la gana, i consells i coses propostes perquè fem seccions. I qui sap si aquest estiu acabarem fent un especial de pel·lis d'estiu. És algo que podem parlar i podem fer-ho. Mira, així que guapo. Si ens deixeu les vostres pel·lis i les hem vist, doncs les comentarem. Així que ja sabeu. Clar, si ens deixeu un like i un comentari, sabrem que voleu que fem aquest especial. I després, quan ens tornem a trobar al pròxim programa, recordeu que segurament ja haurem vist Missió Impossible i amb una mica de sort potser també Oppenheimer, Barbie, o sigui que tindrem bastanta tela que tallar. Jo, Barbie i Oppenheimer segur, ja us ho dic ara. O sigui, jo vindré de rosa. Igual em faig el doble el divendres, que l'estrenin. Per cert, les cadenes de roba han llicenciat la marca Barbie i aneu al Kiabi, aneu al Primar, aneu on aneu, hi ha samarretes d'home roses amb el logo de Barbie. O sigui que ja sabeu. Allà estaré jo. Doncs, senyores i senyors, ens veiem a la propera. Porteu-vos molt i molt bé. Adéu-siau! Adéu!